L'any passat, Creu Roja de Ripoll va cobrir les necessitats de totes les famílies que van sol·licitar tenir regal per les festes de Nadal. Estem parlant de fins a 115 peticions. Arribant a finals de novembre, l'objectiu es repeteix una vegada més. La campanya tot just ha començat i es fa una crida a la participació no només des de Ripoll, sinó també des de Creu Roja de la Vall de Camprodon. Es demana que es puguin aportar joguines noves o, com a mínim, en bon estat de conservació. Han de ser de caire educatiu i cooperatiu i, per tant, es descarta qualsevol joc o element bèl·lic o sexista. A ser possible, noves, perquè sempre hi ha un nen que li farà falta una joguina doncs, el dia de Reis o el dia del tió. Demanar a la població doncs, que si ens poden ajudar a portar a terme la campanya, aportant doncs, aquestes joguines, no? Peluixos, jocs cooperatius, jocs de taula, material escolar... A la Vall de Ribes també recullen joguines gràcies a l'empenta dels bombers voluntaris i l'Associació de Dones amb el suport de Creu Roja.